Em dic Mara Torrealba, estic a Mossos d'Esquadra, a la unitat de la Marítima. El meu càrrec és d'agent i les funcions que fem és com tots els altres agents que podem fer de patrons, mariners o rescatadors. En aquesta unitat necessitem una formació molt tècnica, tant de navegació com en l'àmbit de rescat, ja que som l'única unitat que es pot tirar a l'aigua a rescatar i assistir a persones. A mi m'encanta el mar i treballar en ell i poder-lo protegir i assistir a la gent que està en el mar és el millor. Però vulguis o no, sempre hi ha un perill perquè no és el teu medi, el mar, i sempre hi ha un risc. Per exemple, una embarcació que va xocar contra unes pedres i l'embarcació s'estava enfonsant i nosaltres vam fer pujar els tripulants a la nostra embarcació i un company i jo vam pujar a l'embarcació que s'estava enfonsant per poder-la acostar cap a la costa. L'evolució de la dona en els cossos policials ha anat en augment, sobretot a les unitats especials. En el grup que estic jo soc l'única noia, però no hi ha cap diferència. Amb els companys que tinc, molt bé, superbé, i també és una de les motivacions de venir a treballar.